Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gont. Jo sóc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Avui vinguem en un vídeo un poquet especial perquè, per si no ho sabíeu, la setmana que ve, d'ací 3 dies, és Sant Jordi. Bueno, si no ho sabíeu, viuix una pedra? No, en sèrio, però, bueno, com us dic, este dimecres, d'ací no res, és Sant Jordi i havia pensat portar-vos un llistat de recomanacions de gènere fantàstic i ciència-ficció, però no un llistat qualsevol, perquè és cert que en este canal parlem molt de traduccions i parlem molt dels grans noms estatunidencs i parlem també d'altres obres més asiàtiques, etc. Però també hem de reivindicar que tenim grans autors de llengua catalana que han escrit obres molt interessants, tant de fantasia com de ciència-ficció. I és el llistat que vinc a fer-vos avui. Autors que hem llegit i que no, però que han escrit, com us dic, fantasia i ciència-ficció originalment en la nostra llengua i que potser algú us crida l'atenció o us havíeu oblidat o de repente digueu, ai, és de veres que el tenia a la llista i l'acabeu demanant i l'acabeu convertint a Sant Jordi, qui sap. Molts dels llibres dels quals parlaré, dels que més parlaré sobretot, ja n'he fet vídeos concrets al canal, per si voleu saber un poc més de què van aquests llibres, i deixaré enllaçats tots els que puga, diria que a Sidal, si no m'equivoque. Dic tots els que puga perquè YouTube té un màxim d'enllaços que puguen fer a Sidal, vale? I començarem amb un autor que ja sabem que és un dels preferits del canal, així n'hem parlat moltes vegades, i és ni més ni menys que Ricard F, un sabadellenc que es va conquistar amb la seva primera novel·la i que fins ara tot el que ha fet ens agrada moltíssim. Ricard F, per qui no sàpiga, ja abans de començar a publicar novel·la, i havia publicat ja novel·les gràfiques, i el podeu trobar també, per tant, molt més enllà d'aquestes obres que jo us diré ara. Començarem amb l'últim llibre que ha publicat, que és de fa molt poc, diria que és el mes passat, que és La síndrome de la Terra. No. La síndrome del Sol-Terra. Jo encara no m'he llegit perquè tinc unes obligacions primer, però que tinc moltíssimes ganes de llegir-me perquè és la tercera part de la seva space opera. Ja sabeu, és Com fins i la Terra i Des de sempre fins a l'infinit. D'aquests dos llibres ja m'han parlat en el seu moment. Una space opera escrita, com us dic, originalment en català, amb una creació del món impressionant i brutal, amb uns personatges diversos i també fascinants, complexos, molts matisos, i amb una història que plena de misteris, plena de coses que no entenem. Jo, com us dic, n'he llegit molt més, perquè és que quina meravella. Bueno, que ara algú pot venir i dir-me, però Roser, és que és una tercera part, la qual cosa implica que haurien de comprar la primera, no? O les dues primeres. Dic, bueno, jo només vos dic que què n'hi ha, o sigui, què demostra més amor que comprar un llibre que comprar-ne 3? Jo no li veig el problema. No, te compreu els 3 i ja està. A més, vos guardaran, perquè una comença el primer, voldran seguir el segon i el tercer. També vos he d'avisar que no és una trilogia. És una hexalogia. Tinc un total de 6 volums. Bueno, ja teniu arreglat els pròxims Sant Jordis. Tots són beneficis, no les ponem. Però bueno, que si digueu no, perquè és massa, bueno, no passa res. També li podeu regalar la trilogia de l'Oceà que ha fet Ricard F. Vale. També és una trilogia, però és novel·la gràfica, o còmic, com li vulgueu dir. Vull dir que llegis més ràpid. I també és meravellosa. És una distopia ecologista, de nou, amb unes protagonistes meravelloses, que a mi m'haurà encantat saber molt més d'aquest món que ha creat, perquè de nou el world building és meravellós. I a més que la il·lustració és fantàstica i preciosa. Per si no sabíeu, l'últim, el tercer número, que és Fissures, ha guanyat el Premi a Millor Còmic a Saló del Còmic de Barcelona d'este maig. I si no m'equivoco, també està nominat als Premis Dictineu. Vull dir, que tampoc fallareu si regaleu aquesta meravella de trilogia. Però bueno, que si realment esteu decidits a únicament regalar un llibre, o que si Ricard F, pues també teniu Les màquines del caos, que és la primera obra que ell va publicar com a tal, com a novel·la, vull dir, que ja us he dit que ell com a il·lustrador ha fet altres històries molt guais també, però si voleu, allà estan. Però sí, Les màquines del caos, que és una història, una distopia cyberpunk, de nou, amb una protagonista fantàstica, molt interessant, ple de hackers, de megacorporacions, secrets del capitalisme. No, tampoc podeu fallar, si és que en este canal a Ricard F ja sabeu que l'apreciem molt. Però bueno, que igual me dieu, sí, la ciència-ficció està molt bé, però nosaltres tenim ganes de fantasia. Vale? També tenim fantasia. Ja no de Ricard F, ara ja canviem d'autor, però us vinc a parlar de la trilogia de Fills d'Òdum de Roger Tarrés. Mos promet que tots els llibres que us porte no són sagues ni trilogies, però en aquest cas també ho és. Són les primeres novel·les que va publicar Roger Tarrés. També n'hem parlat al canal. A mi a més me'ls va enviar l'autor directament, o sigui que, com sempre, molt agraïda, perquè em van agradar moltíssim. Si busqueu més una història de fantasia èpica, més a l'estil del Senyor dels Anells,
Physiodom és el vostre llibre. Tenim una construcció del món amb unes religions i amb unes societats molt interessants, molt ben construïdes, molt ben lligades, una protagonista també molt guai, molt valenta, molt complexa també. Es nota que és la primera novel·la, es nota que són primeres novel·les, però té moltes coses bones, jo el vaig gaudir moltíssim. A més, té uns cliffhangers. Aquell final del segon llibre. Què és aquell final del segon llibre? No, això no, Està molt bé, i sobretot és molt important dir, com us dic, que és una fantasia èpica, escrita originalment en català, per autor català, i que està molt bé, que jo us la recomano molt també. La segona autora que us recomano és Isabel del Río. I en aquest cas us parlaré de Mare, que també n'hem parlat al canal. En aquest cas, és una espècie de distopia on es planteja quin podria ser el futur de la humanitat dins d'un espai, ja no dins la Terra, sinó anant més enllà. Ens parla de maternitat, ens parla de famílies, ens parla un poc de terror còsmic. La veritat és que n'hi ha moments que són molt de tensió i molt de claustrofòbia mentre vaig llegint-ho. Molt interessant, molt ben escrit, un llibre realment curt però meravellós i fantàstic. Us en parlo un poc més com us dia, com sempre, al vídeo, però si us crida l'atenció també està super bé. Una altra autora de la qual hem parlat en canal és Alistair Myron, i en aquest cas hem parlat de la biologia Sabres de Sal, formada per el secret de les aigües manses i la revolta de les aigües braves. Es tracta d'una biologia de pirates que passa en un arxipèlag on hi ha un poc de màgia, tot i que no està super present, però també n'hi ha un poquet. De nou, una construcció del món impressionant, una història, ens parla també sobre colonialismes, ens parla també pirateria, per descomptat. N'hi ha una gran diversitat de personatges, alguns que són molt guais, d'altres que jo ho sé molt però es fan odiar. Sorry, not sorry. Però de nou que és molt interessant veure tot aquell món construït. M'agradaria tindre més històries d'este món de Sabres de Sal, perquè hi ha moltíssimes coses que m'agradaria saber més per ampliar este món. Però ja us ho diré, teniu el vídeo enllaçat per a veure-lo, és molt interessant, està molt ben escrita i hem m'agradat molt llegir una novel·la de pirates, perquè és que n'he llegit molt poques. Següent llibre, següent gènere, El Bizarro, Tamara Romero, també n'hem parlat al canal, és un llibre supercurtet però que no deixen de frente, especialment el final. El final d'este llibre a mi m'agrada moltíssim també, és un misteri constant, no saps molt bé què està passant i segons vas descobrint qui és el personatge, què ha passat, la història, entens o comences a entendre el món, ostres, el ritme està super ben trobat, els personatges estan super bé, el misteri que hi ha també està molt bé i a més, com us dic, el final és com fantàstic, meravellós, recomanadíssim també. Un altre llibre que en aquest cas m'he dit fa molt poquet, que m'ha enviat també l'autor i no he fet el vídeo però sí que podeu trobar la ressenya a Instagram, és Atzucac, de Carlos García Cádiz, un recull de contes de ciència-ficció que en principi no són relacionats, però si no vas arribant al final sí que vas veient com pistetes que és relacionat tots al final. És bastant ràpid, en el sentit que és curtet, però que són històries molt interessants. A mi m'ha agradat que eren molt diferents entre si i sobretot com al final les acaben enllaçant totes. Evidentment n'hi ha que m'agrada menys, n'hi ha que m'agrada menys. És una primera novel·la, però crec que està superbé, així que si us agrada el podeu o regalar o autoregalar-vos-el. Un altre autor que volia comentar, que bueno, el canal encara no l'he nomenat, però ha publicat fa molt poc una novel·la que es diu Acas, és Jordi de Manuel, però que també té una bilogia que diria que deu ser trilogia, que comença amb El món fosc Talps i que té la segona part publicada l'any passat, La ciutat del cel, Ports, que també es tracta d'una distopia, no diré molt, perquè el mínim que diria podia ser spoilers, ja que us deixa que vos diu els llibres. També comentar-vos que la segona part també està nomenada als Premis d'Itineu, per exemple. Per tant, ahí us ho deixo, si voleu la primera part o si voleu l'últim llibre que té, com us comente, Acas. També volia fer menció especial a dos editorials que estan centrades i que publiquen exclusivament obres de fantasia, ciència-ficció, terror, del gènere, vamos, d'autors catalans i escrits originalment en català. D'una banda tenim editorial SEC, dels quals ja n'hem parlat al canal. Jo sobretot el que he llegit són els seus reculls de relats, però tenen molt més. I en aquest cas, edició SEC, com vos dic, se centra en aquesta publicació d'obres escrites originalment en català, però tenen el seu propi univers, univers fetiller, univers de Consell Fetiller, on sobretot el que busquen també és el folklore català introduït dins aquestes novel·les més de fantasia o de ciència-ficció. Són realment històries interessants, són molt divertides en general també, i a més sempre tenen alguna relació entre elles mateixes com un mega univers, un mega multiunivers en totes les seues novel·les. L'altra editorial seria Spècula, de la qual per exemple vos he parlat ja de Mare, però tenen molt més llibres. Per exemple, jo tinc a Mollista pendents Les causes invisibles de Jaume Valor, i de nou és una editorial que se centra en la publicació d'obres escrites per autors catalans en llengua catalana del gènere de fantasia, terror i ciència-ficció per ampliar el catàleg d'autors catalans, autors propis, publicant aquests gèneres. Però evidentment hi ha molts més autors encara que jo no he anomenat, perquè de moment no me'ls he llegit, de moment perquè molts estan a les meves llistes o tinc els llibres per alguna altra banda o algun que conec o els tinc a la llista de biblioteca per a traure, que han escrit grandíssims llibres, grandíssimes obres dins del que és gènere
molts subgèneres. Tenim a Enriquerse, Jaume Valor, que us acabo de comentar ara mateix, que ha escrit molt més a banda d'aquest llibre que us he ensenyat, Sonia Boix, Edgar Cotes, Josep Rodríguez, i tenim, com us dic, una gran varietat de gèneres. Tenim terror, tenim steampunk, que ja comentarem què és el steampunk, tenim una gran varietat d'autors propis que publiquen el nostre gènere, cada vegada n'hi ha més i de molta qualitat, així que si no sabeu què regalar, si no sabeu què autoregalar-vos, jo crec que us he deixat una bona llista tant d'autors que ja tenen que han publicat com que han publicat este mateix any. I ara digueu-me vosaltres, teniu ja clar quin llibre voleu que vos regalen o quin llibre vos voleu autoregalar? Jo tinc molt clar quin llibre me demanava que me regalen i també tinc molt clar, bueno, anaven a caure uno igual que van caient dos llibres autoregalats. Ja veurem, dependrà del compte bancari. Però com sempre ens llegim a comentaris. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriveu-vos al canal, us deixo les xarxes socials per si em voleu seguir per allà. I res, molt bona nit de Sant Jordi i fins a la pròxima. Adeu!